L'Ateneu de Fabricació de les Corts és un equipament públic que busca apropar les tecnologies i concretament la maquinària de fabricació digital a la ciutadania. És un espai d'experimentació i de creació que treballa en base a projectes, és a dir, que qualsevol persona o col·lectiu amb algun interès, amb alguna idea, pot apropar-se a l'Ateneu i nosaltres l'acompanyarem dintre de tot el seu procés creatiu, de disseny o de fabricació. L'exposició busca commemorar aquests 10 anys de treball a l'Ateneu a través dels projectes dels usuaris i usuàries que han passat per aquí. Per això hem fet com una retrospectiva històrica, una mena de cronologia amb els projectes més destacats de cada any, així com explicar a través d'instal·lacions expositives com era l'espai abans que l'Ateneu estigués conjuntament amb la Biblioteca Montserrat Avalla. Per això hem fet, per exemple, una instal·lació d'un contenidor a escala real, ja que fa 10 anys, quan es va obrir l'Ateneu, a l'espai on està ara la biblioteca, hi havia un total com de 6 contenidors, on estava la maquinària allà, on eren les aules també de formació i de capacitació, i tota la part d'experimentació, tot es feia com en aquesta supernau que era molt gran. També dins del contenidor el que hem volgut explicar són els indicadors, les dades que donen forma una miqueta als 10 anys del projecte. Això ho hem fet a partir també d'una petita instal·lació composada per coixins que mostren d'alguna manera esquemàtica quines són aquestes dades i també per una projecció. Desde que un amigo que se llama José María, que vive aquí a una calle, me dijo, oye, la fábrica está antigua, ahora están haciendo cambios y van a montar una cosa que se llama Ateneu. Y es una cosa nueva y es informática, esas cosas. Y tú eres informático, pues eso te gustará. Y me dijo, oye, pues vayas a mirar. Y entonces cogí, vine aquí y entonces siempre pues, lo que estaba haciendo siempre desde el principio es proyectos para coger y ayudar a los demás. Llevo lo que son 2 años para coger y hacer lo que sería un gran manual sobre autismo, porque creo que hay muy poca información y básicamente es muy importante. Puse lo que es todas partes del cerebro, todas las imprimí en 3D para que se vieran bien. Puse ¿qué hace las personas normales? Y después abajo, oye, esto pasa en el autismo. Pues, ejemplo, el cuerpo calloso, hay menos en el autismo, por esa razón, que siempre pasa que el pensamiento local va mucho más deprisa, però el pensament global va més despacio, que és la comunicació entre hemisferis. Crec que aquesta exposició resumeix molt bé el que han sigut aquests 10 anys. Com quan li dones la possibilitat a la ciutadania i aquesta s'empodera vers les tecnologies i la fabricació digital, poden materialitzar les seves idees i també materialitzar d'alguna manera les seves necessitats. Estem molt contentes de la xarxa de persones que s'ha creat en aquests 10 anys, ja que hem pogut veure com aquestes, a partir del seu vincle amb l'Ateneu, dels processos que han seguit amb nosaltres, també han aconseguit fer projectes que han tingut un ressò social, han aconseguit també poder ajudar altres persones, altres col·lectius en la fabricació de les seves idees, dels seus projectes. I és molt maco veure com quan la ciutadania s'uneix i col·labora s'aconsegueixen com projectes i una potencialitat en les idees i en la materialització que dona sentit en aquest equipament.